El cicle Terrassa Música Moderna torna a finals de gener. Ho farà el dia 28 amb Dani Flaco, cantautor de l'Hospitalet de Llobregat, per presentar el seu setè disc, Verbenes i Fiestas Menores. El febrer inclou dues propostes. El dia 11, la cantautora de Vic, Joana Serrat, presenta Driving Springs, el quart disc que publica en 5 anys. I el dia 18, el concert de Vercel, conjunt format per Meritxell Gené, Montse Castellà, Rosó Sala, Cesc Freixas, Feliu Ventura i Joan Jubosc. El concert vol ser un reconeixement a la memòria històrica i a la resistència democràtica durant la Guerra Civil i el franquisme. Música, incens i ciris, confeti, festa, el nostre... Ja al març, el dia 2, la Bien Querida, que acaba de renovar-se com a formació, presentarà el seu nou disc Fuego. La propia muerte, contemplo las... Dos dies després, el diumenge 4, actuaran els terrassencs Estúpida Erika, una setmana abans de participar al South by Southwest Film Festival, a l'estat nord-americà de Texas. Compartiran escenari amb el duet Cor Blanc, que presentaran el seu primer disc de llarga durada, You. Tancarà el cicle la cantautora Marina Rossell el 8 d'abril. Presentarà el seu darrer treball Cançons de la Resistència. Interpretarà algunes peces de la seva trilogia d'homenatge a Jos Mostaquí. Tots els concerts són a la Nova Jascaba. Els de Vercel i Flaco formen part del Festival de Cançó Barna Sants.